Això és un pastís de nata o un pastís. Jo, diguem, demanant respecte als espectadors, diria que no és exactament de nata. És un pastís de merda. De merda i de merda construïda. És a dir, la merda és això que tinc aquí. Jo m'ho he llegit i exactament és una merda en la que el nom del president no surt només per parlar del seu pare que és mort. Per tant, això es pot agafar, es pot fer així, es pot fotre en l'aire, perquè la base de tot aquest relat és això.